cosa que ja el vaig tenir doncs fa 2 anys que vaig cantar amb ell la cançó d'Amor i de Guerra, amb orquestra i tot. Per mi va ser un esdeveniment únic, amb un honor increïble, perquè ell és un professional, és un gran mestre, ell m'està ensenyant moltíssim amb això del cant i de les tècniques de vocalització, impostació de la veu i això, i per mi és un honor, és un atreviment, de fet. A vegades penso que, en fi, aquesta vegada crec que serà l'últim concert que m'atreveixo a fer, perquè jo no practico cada dia per cantar. És un honor perquè ens coneixem des de fa anys i és molt important per a mi, és una amiga que m'estimo molt i és un fet molt important. Un passeig per tota la música, una mostra de la música, des de la més antiga fins a la gairebé contemporània. Tenim de tot una mica.